Benvinguts i benvingudes al Consum Més Pràctic, el podcast de l'Agència Catalana del Consum, on avui tornem a parlar de consells per fer unes compres segures amb el Black Friday. D'aquí pocs dies se celebra el Black Friday, una jornada de descomptes, tant a internet com també a les botigues presencials, de les que de ben segur que molts voleu aprofitar. En el capítol anterior, que podeu recuperar, parlaven d'alguns consells per tindre en compte en aquests descomptes, com per exemple comparar els preus, no fer compres abusives, sinó realment el que necessitem, assegurar-nos de que són promocions vàlides i que no són cap tipus d'estafa. I avui en volem seguir parlant, i per això ens acompanya novament Carme Torres, cap de la secció de Tarragona de l'Agència Catalana del Consum. Molt bones, benvinguda novament. Hola, moltes gràcies. Ara ho dèiem, doncs, en aquests moments estem començant a rebre, doncs, ja moltes ofertes, moltes promocions, molts anuncis, molts d'ells en internet, però també a les botigues presencials. Quina diferència hi hauria entre uns altres? Què és el que hem de tindre en compte entre uns altres? Sí, i tant. En general, els drets que tenim com a consumidors són els mateixos si compro per internet que si compro en una botiga física. Tenim els mateixos, la mateixa garantia, hem de tenir la mateixa informació pel que fa a la publicitat, pels preus, però hi ha una diferència que sí que m'agradaria comentar, perquè molt sovint dona lloc als organismes de consum a consultes, a reclamacions fins i tot, que per desgràcia no podem solucionar en aquest cas, i prefereixo, doncs, que la gent ja vagi sobrevist sobre aquest tema. I és que quan comprem una cosa, qualsevol tipus de producte, en un establiment presencial, en una botiga que podem trobar com per exemple aquí a Tarragona, no tenen l'obligació de retornar-nos els diners o de canviar-nos el producte si aquest està en bon estat, és a dir, si no és un tema de garantia, evidentment, si no funciona bé o està aquella roba estripada o hi ha un problema de garantia, doncs això, cap problema. Però si simplement és que pel que sigui no ens satisfà, per exemple, hem comprat una peça de roba i quan ens la posem a casa, doncs, no ens agrada com ens queda o no era la talla que volíem, o posem aquella televisió que hem comprat a casa nostra i no ens acaba d'agradar com hi queda, en aquests casos, com a regla general, no tenim dret a retornar el producte, perquè hi ha moltes botigues que sí que ho fan com a deferència comercial, com a gest comercial per tenir més clients o perquè els seus clients estiguin satisfets, i com que això ho fan moltíssimes botigues i sobretot també botigues grans, una mica ha quedat la idea a la gent de que sí que hi ha aquest dret. I pensava que sí, que es podia. No, es pot només en cas que la botiga ho anunciï, perquè ja dic que és un gest totalment voluntari i comercial. Per si és allò que dèiem, que hem de llegir molt bé tots els requisits, no? Si no n'estem ben segurs, perquè ha de ser un regal, per exemple, o no ens hem pogut emprovar en aquell moment aquella peça de roba, o no sabem com quedarà allò a casa nostra, preguntem, perquè si no veiem cap cartellet per allí, ni posa el tiquet ni enlloc, no ho podem donar per fet, i ja et dic que és una cosa que bastant sovint ens passa, que ens ve algú tot enfadat, que he comprat aquesta roba i ara no em volen tornar els diners o no em volen canviar-ho per un altre producte de la botiga, fins i tot no tenen cap obligació. Com que no tenen cap obligació i és un gest comercial, les botigues que sí que ho fan poden posar les condicions que vulguin. Per tant, poden dir tens 10 dies per fer els canvis, o en tens 15, o en tens 20, o fins i tot hi ha moltes grans superfícies que donen períodes molt llargs, de fins a 30 o més dies, però com que és una cosa que fan voluntàriament, doncs poden establir el termini que vulguin. També, com que és una cosa que és comercial, que no la regula cap llei, també poden fer-ho pel mitjà que vulguin. Per exemple, et poden dir no tornem els diners, però sí que et fem un val perquè vinguis a comprar a la botiga, o t'ho canviem ara mateix per un altre producte que tinguem, i en cas de que et facin un val per gastar en aquella botiga, també el mateix, com que això no està regulat, aquest val el poden fer pel termini que vulguin. Per exemple, et poden dir 3 mesos, com et poden dir un any, com poden dir que no tingui cap tipus de caducitat. Però compta amb això, i si no ho tenim clar, preguntem, perquè sí, és veritat que moltes botigues ja ofereixen aquesta possibilitat, sobretot les grans botigues, però també n'hi ha moltes que no, i per tant, perquè no ens trobem amb un ensurt, és millor preguntar. Quins altres aspectes hauríem de tindre en compte quan fem una compra presencial? Perquè no sé si els descomptes s'apliquen a tots els articles, només a alguns...
Clar, com que aquest, de fet, les rebaixes aquestes del Black Friday és una cosa també totalment voluntària. Si una botiga ho vol fer, ho fa, i si no, no. Per tant, com que és una cosa que cada establiment pot decidir com ho fa, també pot decidir que una part dels productes estigui rebaixat i una part no. El que és important és que quan el consumidor va a aquell establiment li quedi clar quins productes estan rebaixats i quins no, perquè això no el porti a confusió. També hi ha d'haver molta informació i informació correcta sobre els preus. Ha de quedar molt clar quina és la rebaixa, quins, el que comentava, quins productes estan rebaixats, quin percentatge tenen, i sempre hi ha d'haver el doble preu. Hi ha d'haver el preu anterior que tenia aquell producte i el nou preu, o bé el percentatge de descompte que té. I recordar una vegada més, perquè és un dels clàssics del Black Friday, que el preu es considera preu anterior el preu més baix que ha tingut aquell producte en aquell establiment durant l'últim mes. Per tant, això també s'ha de vigilar que realment sigui així. I en el cas de les compres per internet, on hi ha menys possibilitat, no? Doncs que puguem emprovar-nos els productes o puguem veure'ls in situ. Exacte. En el cas de les compres per internet, recordar, com fem sempre, que sempre intentem comprar en botigues de confiança, que en tinguem referències, fer una mica de cerca per internet, una mica per assegurar que no ens puguem trobar també amb una ensura amb aquest tema. I aquí sí que, com dius, hi ha una diferència important, perquè si jo he anat a una botiga a comprar-me una peça de roba, una botiga presencial, hauré tingut l'oportunitat de comprovar la qualitat d'aquell teixit, d'emprovar-m'ho, de veure com em queda, però això no passa quan comprem una cosa per internet. Per tant, aquí sí que per llei està regulat el que s'anomena dret de desistiment, i que vol dir que tenim la possibilitat de retornar aquell producte durant 14 dies des de la data en què el rebem. Aquí sí que això està regulat i, per tant, té lògica, és el que dèiem. No hem pogut veure quina qualitat té, o aquell electrodomèstic que hem comprat no sabem realment com serà fins que el rebem. Per tant, aquí sí que hi ha, per llei, aquests 14 dies per retornar el producte que no ens satisfà. Evidentment, hi ha algunes excepcions, a vegades per raons d'higiene, però altres, per exemple, les més habituals són els productes personalitzats. Si jo, per exemple, compro per internet una joia i faig gravar uns noms, o demano que es personalitzi de qualsevol manera, evidentment, doncs allò no ho puc tornar. O bé també en el cas dels serveis, que això també ens dona lloc a moltes consultes, perquè la gent llegeix que quan compra una cosa per internet té 14 dies per retornar-la. Si comprem unes entrades per una data determinada, o uns bitllets d'avió o una reserva d'hotel, qualsevol servei que es presti en una data determinada, tampoc tenim dret a retornar-ho. És a dir, si compro entrades per un concert i després pel que sigui doncs no hi puc anar, no puc retornar-ho. O bé una funció de teatre, o bé el que deia, un bitllet d'avió, un bitllet de tren, una estada en un hotel, totes aquestes coses que es presten en una data o en un període determinat no tenen el dret de desistiment, com sí que tenen altres coses que comprem per internet. I igual que la compra física, doncs tindre en compte allò que necessitem, eh? No? Exacte, sempre un consum responsable, un consum reflexiu, perquè encara que no ho veiem a vegades tan clar, si acabem consumint de més i de manera irracional, per dir-ho d'alguna manera, creiem que el fet de comprar, el fet de consumir, no acabarà sent tan satisfactori, perquè després ens trobarem això, que potser hem gastat més del que ens pensàvem, hem acabat fins i tot havent de finançar allò que hem comprat, tindrem a casa coses que realment no necessitem. Per tant, l'experiència de compra acaba sent més satisfactòria, pensem, des dels organismes de consum, si fem un consum més responsable i reflexiu. Doncs consells pràctics per fer una compra segura, responsable i doncs satisfactòria. Carme Torres, cap de la secció de Tarragona de l'Agència Catalana del Consum, gràcies per haver-nos acompanyat i haver-nos brindat amb aquests consells. Moltes gràcies a vosaltres. I a vosaltres també gràcies per la vostra atenció. Aquí, el Consum Més Pràctic, el podcast de l'Agència Catalana del Consum. Fins la propera.